Estem al celler més antic de Catalunya, el Castell del Remei, on el 1780 es va etiquetar la primera ampolla de tot Catalunya. El Castell del Remei és el celler més antic de Catalunya de model bordolès, tal com els coneixem avui dia. Un racó enmig de l'Urgell envoltat de natura i amb el majestuós castell construït per la família més influent de la burgesia catalana, la família Girona, al segle XIX, que ha anat passant de mans fins a arribar a les mans de Tomàs Cosiner. Tomàs Cosiner, president de l'ADO Agustís del Segre, una ADO que és molt extensa, que està en altura, climatologia, etc. Què uneix tot això? Bueno, el Segre, no? Vale. Costers del Segre, no? I Costers del Segre se va constituir això una mica per agrupar les serres de Lleida, per a donar una raó d'origen. Sí que és veritat, i això és una realitat de que és multitud de paisatges, no? És, com diu, és probablement la denominació d'origen més diversa a nivell de paisatges que hi ha quasi tot el món, diria jo. No? Sí, pot ser. De fet, Catalunya com a tal ja és diversa en si mateixa, però Lleida torna a ser una altra vegada diversa en si mateixa, no? Com pot ser el Segre. Llavors tenim tant vinyes a 250 metres com vinyes a 1.200 metres d'alçada. Aquí hi ha una diferència. Una diferència que hem anat a conèixer de primera mà a les terres de més amunt de Talarn, al celler Castell d'en Cús, que té vinyes des dels 800 fins als 1.200 metres sobre el nivell del mar i una influència pirenaica molt important. Una zona on ja fa milions d'anys hi caminaven els dinosaures i després els monjos van assentar-s'hi construint una torre de guaita i produint vins elaborant-nos directament a la pedra. Aquests dipòsits avui dia els han pogut anar recuperant i adaptant per a l'elaboració de vins actuals, on la Marta ens ha explicat que no ho deixen tot a l'atzar. Amb això no estic dient que siguem un celler binatural, biodinàmic, al contrari. O sigui, hi ha molt càlcul, hi ha molta ciència, no? El Raül vol saber molt bé tots els processos, però precisament per si no cal no intervenir. I en aquest cas concret del fet d'afegir llevats, si no cal, és millor. Ara, de càlcul i de... apliquem sulfits, vull dir, no és que sigui, com sigui, sinó que és conèixer... Sinó que dintre de lo natural que extraieu li feu un petit control perquè no marxi cap a on no toca. Sí. Un control exhaustiu fruit de la mà d'un gran enòleg, en Raül Bobet, el qual ja als anys 80 va tenir la visió o realment la necessitat de començar a buscar zones on l'impacte del canvi climàtic no fos tan fort i on la frescor de les zones altes del Pirineu poguessin donar frescor i menys grau alcohòlic als vins. Però per sort ens ho ha pogut explicar ell mateix. Què ens dona l'alçada o què has trobat que l'alçada es tradueix als vins i per què has vingut cap aquí dalt? No, tot això comença als anys 90, les conferències que hi havia estudiant el canvi climàtic en relació a les concentracions de carbònic a Oregon. Es veia clarament, diguéssim, aquesta pujada de concentració de carboni. Com a científic també veia que això d'aquí, diguéssim, era important. Nosaltres només teníem dues solucions, una és la latitud, que sempre és més segura, no? I treball és més còmode, però has de canviar de país, bàsicament, i l'altra és l'altitud. L'altitud té avantatges i té inconvenients. Si vas massa alt, les coses no maduren prou bé o plou massa. Aleshores, de trobar equilibris, has de trobar diverses zones, diguéssim, com és el nostre cas aquí, diguéssim, d'una manera algorítmica, on puguem jugar, no? Aquesta heterogeneïtat que és interessant, té problemes logístics, com pots comprendre, llavors pugen els costos, el que sigui, però dona marge de maniobra. Això és el que estem fent aquí, diguéssim. Llavors, des de Talarn fins a la Vall Fosca, el canvi és extraordinari, no? De quines cotes passem? No només és l'alçada, diguéssim, passem aquí, la mínima són 800 fins a 1230, però a més també és el mesoclima, que hi hauria, perquè clar, estem just darrere d'Aigües Tortes, la neu, etc. De totes maneres, la solució perfecta no existeix, no? I entenc jo, diguéssim, que a cada terra, diguéssim, hi haurà recerca per poder mantenir el territori, per poder mantenir les varietats adequades, la recerca adequada per fer viable, diguéssim, aquest acoplament, que hauria de ser el més gran possible, i estic segur que quan hi ha dificultats, la gent ens espalivem i intentem buscar conclusions. Però aquí, en aquest sentit, tenim aquest avantatge. Molt bé. I arribem al celler Mas Blanc i Jové, a la Pobla de Cérvoles, un projecte totalment integrat al paisatge, que uneix art, natura i tradició d'una manera que enamora. El seu gran tresor és la vinya dels artistes, un recorregut entre ceps i oliveres que pot ser al teu aire, on escultures espectaculars creades per grans artistes com Guinovart, Joan Brosa, Susana Solano i Frederic Amat conviuen en llibertat amb la vinya.
Un celler on l'art, la terra i la història familiar es troben, perquè aquí la tradició del treball del ferro es barreja amb l'amor per la terra, la passió pel vi i l'art. Aquest compromès amb l'origen es fa encara més fort amb el segell Vinya Celler Masia, vins elaborats 100% amb el seu propi raïm des de casa seva, des de les seves vinyes, com la Sara Jové ens explica. Vinya Celler Masia és englobar en un segell aquells cellers cultiven les seves pròpies vinyes i d'aquestes vinyes fan el seu propi vi, no? I llavors una mica per posar en valor amb això. A Costers del Segre hi conviuen la història, la innovació i els grans projectes de futur, però també els petits cellers familiars que comparteixen aquests valors, com Vinya els Vilars, que des d'Arbeca aposten per fer-te sentir com a casa a través de l'art de la seva pròpia gent. I és precisament això el que fa única aquesta teó, la diversitat. Salut i fins al propi capítol del Nostre Vi.